van enviar un missatge a la bruixa. Oh, algú m'ha enviat un missatge. M'agradaria conèixer bruixa, que té un pícnic al costat del pantà. Genial, ens veiem a les 3 en punt allí, ogre. La bruixa emocionada va anar al seu armari a veure què es ficava. Una cita! Quin nervis! Ai, se m'ha faltat posar un tot, però en aquest vestit vaig més guapa. Pel bosc es va trobar l'esquirolets. Hola, esquirolet. Sabeu què? Tinc una cita amb l'ogre. I aniràs a ser tan seperuda? Amb l'esquena recta estaries més guapa. Redreça-la amb la teua vareta. Tilín! Ara es va trobar els conillets. Meva visita, meva. Així no pots anar. Utilitza la teva vareta i arregla't i xena. Que som una creïlla, estaràs més guapa. Tilín! Ara es trobaran les raboses. Hola, raboses. Endevineu, vaig a veure'm amb l'ogre. I penses anar amb aquest mentó tan puntiagut? Si fora més curt estaries més guapa. Tens que fer alguna cosa sobre aquest tema. Vinga, agita la teua vareta. Plim! Hola, ratolins. Imagineu-se, vaig a un dinar amb l'ogre. Amb ese monyo ni parlar, sembla de filferro. Jo et veuria mitjolla en un cabelledo i més volum. I a més, en un to més clar estaries més guapa. Això va fer arribar al pantà i allí estava l'ogre. Hola, Oren, com estàs? No sé qui eres, he quedat amb la bruixa a fer un pícnic. Ella arribarà en qualsevol moment, així que vés-te'n. Però si som la bruixa, és que els esquirolls, conillets, ratolins i raboses em van dir que així estaria més guapa. Tu no m'enganyes, la bruixa és seperuda, el nas de queilla, el mentó puntiagut, el moño filferro. Tu no eres la bruixa. L'ogre va replegar el pícnic i se va anar enfadat. Quin fàstic. La bruixa es mira a les... Ah, que horror! És veritat! Esa no soc jo! Amb la meva vareta màgica em vaig arreglar. Xam, pum, pam! Genial! Altra vegada soc jo! Vaja, amb estos animalets. Van quedar de nou per a fer el pícnic. T'agrada el menú que he preparat, ogre? Deliciós, què portava? Ja, ja, ja! Ja et contaré. Ja, ja, ja!